Amics i amigues estimats, estem implicats en el present i el futur del planeta. Perquè res d'aquest món no es resulta indiferent, fa 33 anys, l'any 1990, els bisbes de les Illes Balears publicaven una carta pastoral titulada Ecologia i turisme a les nostres illes, juntament amb unes pautes per una actuació cristiana que ajudessin a una forma de comportament segons l'Evangeli i el pensament social de l'Església. La van escriure després d'una extensa consulta feta a cada diòcesi, a tots els estaments de cada illa i a tots els nivells tant seculars com eclesials, perquè hi hagués la màxima participació. I va ser així. Va sortir a la llum un document molt valorat que avui pot ser llegit, reflexionat i viscut com actual en quasi bé la seva totalitat. Deien, l'ecologia i el turisme, dos temes en els quals ens juguem el present i el futur dels nostres pobles i de la nostra terra. La intenció, en aquest moment d'aquesta carta, era la il·luminació de la nostra realitat des de la fe en Jesucrist i el suggeriment de les actuacions coherents amb aquesta visió creient. La reflexió, per tant, segueix oberta i l'hem de seguir fent, avui més que mai, per la urgència de respostes coherents. El tema de l'ecologia ha estat sempre tractat pel pensament social de l'Església. El compendi de doctrina social, en el capítol 10, quan es refereix a protegir el medi ambient, es fixa en qüestions com els aspectes bíblics, l'home i l'univers de les coses, la crisi en les relacions entre l'home i el medi ambient un bé col·lectiu, l'ús de les biotecnologies, medi ambient i compartiment dels béns, nous estils de vida. Tot això ha fet que els papes, sobretot els darrers, es fixessin a la incidència que el comportament ecològic té en la pau, en la justícia i el benestar dels pobles. Ara, recollint aquest legat, el papa Francesc diu que davant la deterioració ambiental global vull adreçar-me a cada persona que habita en aquest planeta. Convé llegir-lo amb detall i extreure'n conviccions i conclusions. Per això, ara fa 8 anys, l'any 2015, el papa Francesc escriu la carta encíclica anomenada Laudato Si, és a dir, lloat sigueu, sobre la cura de la casa de tots, on comença citant a Sant Francesc d'Assís en el seu cant de les criatures. I diu, en aquest formós càntic ens recordava que la nostra casa de tots és també com una germana, amb la qual compartim l'existència i com una mare vella que ens acull entre els seus braços. Ja l'any 1971, Sant Pau VI s'havia referit a la problemàtica ecològica, presentant-la com una crisi, conseqüència dramàtica de l'activitat descontrolada de l'ésser humà. Subratllant la urgència i la necessitat d'un canvi radical en el comportament de la humanitat, deixa clar que els progressos científics més extraordinaris, les proeses tècniques més sorprenents, el creixement econòmic més prodigiós, si no van acompanyats per un autèntic progrés social i moral, es giren, en definitiva, contra l'home. Vos suggereixo novament la lectura d'aquesta encíclica, en vistes a assegurar una millor formació i actuació. Del 1 de setembre al 4 d'octubre, els cristians d'arreu del món estem cridats a celebrar que vivim agermanats amb la creació. Francesc d'Assís és el patró de l'ecologia, el sant que venerava la natura com un do meravellós que Déu ens ha regalat i l'ha regalat a la humanitat. La seva festa és una nova ocasió per reflexionar sobre la nostra relació amb l'univers com ell ho feia. Hem de seguir meravellant-nos amb la bellesa de tot el que ens envolta i treballar sense descans, perquè, com diu el papa Francesc, en aquest temps de la creació, com seguidors de Crist en el nostre camí sinodal comú, visquem, treballem i preguem
perquè la nostra casa comuna sigui plena novament de vida. Que l'Esperit Sant continuï aletejant sobre les aigües i ens guiï la renovació de la superfície de la terra.